Avui, el Club d'Escraps de Vilanova i la Geltrú ha encetat les trobades, cada dilluns, de 7 a 9, a la Talaia. Qüestió d'enriquiment al vocabulari i en teoria hauríem de venir també voluntaris i aprenents i gent que participa amb el voluntari per la llengua. En un ambient distès i tranquil, gaudeix del plaer de formar paraules. Aquí en aquest cas... El valor de la llengua. No, zero. El valor...